el concert de l'Orquestra Meravella, que té com a origen les emocions. Doncs mira, nosaltres en aquests moments volem traslladar-los a un món ple d'il·lusió i fantasia. Gràcies a la riquesa d'unes inspirades melodies, ritmes trepidants i, només faltaria, de les interpretacions que us volem oferir, plenes de musicalitat, virtuosisme i amplitud sonora. Segell que any rere any, l'Orquestra Meravella us estem oferint en els nostres programes musicals. En el decurs d'aquest concert, podrem gaudir del fruit d'un treball inspirat compàs a compàs. La fita més important per l'Orquestra Meravella serà la il·lusió i l'esforç continuat per tal de poder rebre el reconeixement de tots vosaltres. Deixeu-vos portar per als vostres sentiments, fins a arribar a trobar el somni musical que esperem serà realitat avui i aquí, en el nostre espectacle. I si vosaltres voleu descobrir el contingut d'aquest espectacle, poseu-vos còmodes i gaudiu de la música que us oferirem tots avui. Senyores i senyors, avui, aquí, en directe i per tots vostès, l'Orquestra Internacional Meravella. L'Orquestra Internacional Meravella, sota la direcció musical del mestre Josep Maria Borràs. Molt bona tarda, senyores i senyors. Benvinguts a aquest concert que els ofereix l'Orquestra Internacional Meravella. Dóna gust veure una plaça tan plena. Felicitats, granollerins, no sé si es diu així. Sí, granollerins, molt bé. Doncs res, permeteu que comencem aquest concert donant la benvinguda a les veus de l'orquestra. Quin-me com a davall! Sigueu tots molt benvinguts! Meritxell Galán! Encantats de ser aquí amb tots vostès! Carles Mormeneo! Molt bona tarda a tothom! Benjamí Felip! És un autèntic plaer! És per nosaltres un plaer poder ser aquí aquesta tarda compartint la nostra música amb vostès. Començarem aquest concert encetant un capítol dedicat a les melodies líriques del món i ho farem amb dos temes tan inspirats com són, en primer lloc, el vals número 2 de Dmitri Shostakovich. És una obra originalment instrumental a la qual nosaltres li hem fet una lletra original en català que ens permet cantar aquest vals amb l'elegància que li correspon. Tot seguit podran sentir una ària lírica que porta per títol De notte a Napoli i que curiosament va ser composada per un compositor alemany, Gerhard Winkler. Cantada a l'estil napolità, ens portarà l'alegria i la força d'aquella terra i amb una suau i dolça melodia ens donarà a conèixer la bellesa de Nàpols de nit. Per tots vostès, melodies líriques del món! Amb la boca i em porta amb el món.
canta Napoli di notte, sogna amore, tra la la la. E una dolce tarantella, oh mia bella, tra la la la. Come vive al mandolino, sta vicino, tra la la la. Canta amore, Napoli. És un tipus de composició que han utilitzat grans compositors, com per exemple Johannes Brahms, Franz Liszt o el mateix Johann Strauss. Es tracta de les sardes. Nosaltres ens hi portem les sardes que es coneixen amb el nom del seu autor, Vittorio Monti, les sardes de Monti, escrites l'any 1904 originalment per piano, mandolina i violí. Nosaltres, a la nostra orquestra, sempre innovant, hem adaptat diferents aspectes i melodies d'aquestes sardes per poder-les interpretar amb tota la gran orquestra i, com no, amb els seus instruments solistes, que seran, a la trompeta, Joan Kofer, a la mandolina i al violí, Joan Floris. Per tots vostès, les sardes de Monti. Thank you.
Lili i a la mandolina Joan Floris. A la trompeta Joan Cozar. Continuem amb el nostre particular recorregut. En aquells anys també va fer entrada amb molta eufòria un nou estil de música, anomenat Latin. Sonava molt ben condimentat. Era com una salsa que guarnia les big bands amb ritmes africans i la mescla de cultures del Carib, Amèrica Central i Sud-amèrica. És el moment de la música llatina!
maragueña salerosa, diles firme, niña hermosa. Per aquí darrere ens donarà una pista molt evident. Una paraula de tres cinc.
síl·labes. Anem a provar-ho? Sí? Segona oportunitat? Mestre, quan vulgui. Amb una peça instrumental, una peça d'inspiració balcànica, d'aires balcànics, que s'ha d'interpretar a tota velocitat de metrònom i en la qual els diferents solistes de l'Orquestra Meravella demostraran la tècnica i el domini de l'instrument i amb alguna petita sorpresa que ja veuran més endavant. Per tots vostès, els solistes de la Meravella!
el llibre Guinness dels Rècords és l'artista més exitós de tots els temps. La seva música inclou un ampli espectre de gèneres com el pop, el soul, el funk, el rock i la música disco. És l'artista amb major participació activa en campanyes benèfiques de la història. Més de 900 milions de dòlars repartits entre 45 organitzacions caritatives. Ha guanyat 13 Grammys i s'han venut més de 400 milions de les seves produccions musicals. Conegut com el rei del pop, les seves contribucions i reconeixement dins la història de la música i el ball durant més de 4 dècades l'han convertit en una autèntica llegenda. Senyores i senyors, per a tots vostès, la música de Michael Jackson. Thank you.
time when we hear church call. And the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children. Continuarem amb una peça instrumental, de lluïment, una peça tradicional, una peça típica que no pot faltar mai a cap bon concert. Es tracta del vals jota, amb els seus instruments solistes, que en el nostre cas seran la trompeta i el fiscorn. A la trompeta, Joan Cózar. Al fiscorn, Aleix Gerrais. Endavant, doncs, amb el vals jota. Thank you.
la trompeta, Joan Cossar. El fiscorn, Aleix Herraiz. L'home que fa giravoltar la verra a tota velocitat, Jordi Álvarez. I per allà tenim el fiscorn, Adrià Tort. En aquest costat d'aquí, Gerard Valls, a la trompeta. Tito Rodríguez, a la trompeta. Darrere d'ells, Joan Floris, al violí. A la secció de fusta, Albert Narcés, clarinet. Jordi Martínez, flauta. Juanjo Rocha, clarinet. Bateria, percussió, teclat, simpatia, Jordi Casanovas. Teclats, bateria, percussió, Miquel Comadavall. Orquestra Internacional Maravella. Els oferirem una peça bastant recent i a més és una peça que jo crec que ens porta moltes connotacions importants per nosaltres en aquests darrers temps que hem passat. Nosaltres a l'Orquestra Maravella també volem fer el nostre petit homenatge fent el nostre propi arranjament d'aquest tema que porta per títol Escriurem. Somriure dels que ja no hi puguin ser.
germans de la terra catalana, dem-nos les mans, dem-nos les mans. I eternament la gran sardana, ballem-la units com a bons germans. Té senyera amb quatre barres, llenguatge propi i sap cantar. I el compàs airós de la sardana s'agermana al poble català. I dintre el bosc la tramuntana sona la copla i un sonar. I qui seguit de fulles roges de jugassades por a tot el vent. Les amies corren sempre boges, totes també no vol saber. És una lluna trist i sol, fulla d'un arbre Podrien treballar les mans.
Jordi Martínez. El triple, Juanjo Rocha. Inma Comadavall. Meritxell Galán. Carles Morbeneo. Benjamí Felip. Germandat, aux germans, per l'indestima,
senyal de llibertat. L'Orquestra Internacional Maravella. Bé, doncs ha arribat el moment de deixar-los en companyia de la Imma i de la Meritxell. Quina millor companyia possible, que els hi tenen preparat un final de concert fantàstic. Doncs sí, doncs sí, amics, necessitem una vegada més de la vostra col·laboració i, si us permeteu, voldríem aprofitar aquest moment, aquest momentet, per dedicar molt especialment aquest brindis, que és el que ens agrada a continuació, aquest brindis de germanor per tots vosaltres i, com no, molt especialment a l'Ajuntament i a totes i cada una d'aquelles persones que fan possible aquesta que és la vostra festa. Demanaríem aquest fortíssim aplaudiment per totes aquestes persones, magnífic aplaudiment per tot aquest públic meravellós que ens ha vingut a veure avui. Moltes gràcies. I sisplau que continuï aquest aplaudiment cap al nostre equip tècnic de so, de llum i de muntatge. Per ells. Meritxell, què podem fer per continuar el concert? Penxi. Esclar que sí, per arrodonir aquest concert els hi demanarem una darrera col·laboració. Un darrer favor, esclar que sí, ens farem una foto de família tots plegats, una foto que després podran trobar a la nostra pàgina de web, a les nostres xarxes socials. Per tant, els demanem que es posin tots ben drets. Som-hi, som-hi. Braços ben amunt. Aquí darrere tenim el nostre fotògraf. Vinga, i un somriure ben gran, que ja no portem mascaretes, que estem a l'aire lliure, amb música, amb molta gent. Som-hi, som-hi, que es noti que estem de festa. Preparades aquestes veus, atenció. 3, 2, 1. Visca el Granollers! Les copes en l'aire aixequem, celebrem la felicitat que avui ens envolta. El món i la joia que tot disfrutem, el portem amb el nostre cor eternament. Salut a tots!
gràcies, amigues i amics de Granollers. Ha estat per nosaltres un plaer ser aquí aquesta tarda. Esperem, desitgem de tot cor que hagin disfrutat moltíssim d'aquest concert. Tot seguit fem el ball a les 10. A les 10 hi haurà ball aquí mateix amb l'Orquestra Meravella. Desitgem de tot cor que hagin gaudit d'aquest concert. Esperem poder-nos retrobar ben aviat en una altra ocasió. La seva orquestra, Orquestra Internacional Meravella.